Divendres Sant, en el calendari cristià, és el dia anterior a la Pasqua de Resurrecció, on es commemora la mort de Jesucrist a la creu. Aquest dia es reviu arreu del territori català en processons, que són dels actes més simbòlics i representatius d'una Setmana Santa plena de celebracions. A Cardedeu tenim les misses de rigor i la veritat és que la vivim molt. Molt els que venim a l'església, pues, la veritat és que ho vivim amb molta vivència i a part venim d'un recés espiritual i esperant la Pasqua, que sempre és una època de renovació espiritual. A Cardedeu s'ha iniciat una pregària personal davant de la creu a les 6 de la tarda i un cop finalitzada, a les 9 del vespre, s'ha iniciat el viacrucis processional pel centre de la vila, amb diverses parades en les que s'han fet oracions, lectures d'algun passatge bíblic i en una d'elles una saeta. Prop de 200 persones han seguit la processó il·luminant els carrers amb ciris, seguint els portadors que duien la creu de 54 quilos. Sí, hem preparat dos dies, vam venir aquí a fer uns canvis, a fer un petit recorregut, i sí que al principi se'm va fer una mica complicadet, però bueno, al final ja era equilibri. Érem 12 persones i com que hi ha 14 estacions, hi ha dos que han repetit, però bé, ja ho han repetit alguns que eren bastant experts i ho han sabut portar perfecte. Un cop acabat el Via Crucis, s'ha finalitzat la festivitat amb una vetlla comunitària de la creu amb música, textos i silenci.